Un nou impuls a Càritas. Aquesta és l'empresa principal que el nou mossèn de Cardedeu, Francesc Jordana, ha marcat com a fita important. Jo aquí he trobat una Càritas molt feble, molt rònica, i que no m'agrada gens la Càritas que he trobat jo aquí. En el tema dels aliments, per exemple, hi ha implicada una persona. A Ripollet en tenia implicats a 20. Aleshores, la força, la potència que pots fer per fer coses no és la mateixa amb una persona que amb 20, no? Aleshores, no vull dir que serà l'únic que farem, invertir en Càritas, però segur que amb el temps la Càritas que tenim ara serà molt diferent a la que tindrem d'aquí 3 o 4 anys. Des de la seva entrada a la parròquia de Santa Maria ha estat escoltant quines són les opinions dels que seran els seus feligresos a partir d'ara. Pues la tasca del rector, així molt en general, seria que la gent s'enamorés de Jesucrist. Els parroquians i cada cop més gent del poble es anés enamorant de Jesucrist, anessin coneguent a Jesucrist, i a partir d'aquí es produeix la transformació del cor de les persones, i a partir de transformar el cor de les persones anem transformant la societat. El nou mossèn fa 7 anys que està ordenat com a sacerdot i arriba des de Ripollet, on hi ha estat 4 anys. Arribat a Cardedeu, fa un balanç del que suposa aquest canvi. A Ripollet l'avantatge és que tenia una sola parròquia, tot el culte es concentrava en un sol lloc, i en canvi aquí a Cardedeu tinc 3 centres de culte, perquè porto Cardedeu, Cànoves i Sant Julià del Fou. Aleshores, aquesta dispersió, en aquest sentit, és una mica negativa. El nou rector comença amb un desig de potenciar Càritas i difondre l'oferta de la parròquia.